febre per les curses de muntanya guanya cada any més adeptes, tot i que per alguns el repte no és arribar a la meta. És el cas dels participants de l'Oxfam Trail Walker, una carrera de 100 km per equips que uneix Olot i Girona, però on el més destacat és la seva vessant solidària. Xavier Martí, company de Televisió Costa Brava, bona tarda. Només la inscripció ja és tot una declaració d'intencions. Doncs sí, ja és tot una declaració d'intencions perquè la Trail Walker té dos reptes, un repte solidari i un repte esportiu. Estem aquí amb un dels equips que participen en aquesta Trail Walker. Són la Cristina, la Sara i la Judit, són l'equip de les Braves, equip Televisió Costa Brava, equip de les Braves. I d'aquests dos reptes que dèiem, no sé quin és el més difícil, si el repte esportiu o el repte solidari, el d'aconseguir aquests 1.500 euros que necessiteu per participar. Qui comença? Jo mateixa. Doncs inicialment va ser més el repte solidari, perquè sí que coneixíem el que és l'esdeveniment pel repte solidari, però després és el tema esportiu, perquè nosaltres érem un equip que realment l'esportiu no érem molt esportistes, i així és que va sortir amb un sopar, que vam decidir per què no, i a partir d'allà, doncs, amb totes les ganes del món. Ara entrarem amb el repte esportiu, però com ho vau fer per aconseguir aquests 1.500 euros? Doncs la veritat és que estem molt agraïdes de la resposta que hem rebut. Tenim 20 patrocinadors, que els portem tots a la samarreta a darrere, i estem molt agraïdes. Llavors també vam fer una festa a Castell d'Aro, benèfica, en el qual una escola de ball de Sant Feliu, Mistrit, va fer exhibicions i vam tenir col·laboracions de diferents persones de Sant Feliu que van ajudar-nos. I la veritat, doncs, que estem molt agraïdes per haver poder aconseguir tots els diners que necessitàvem. Entrem amb el repte esportiu, que suposo que és el que interessa més a la gent, que és, perquè clar, són 100 quilòmetres des d'Olot fins a Sant Feliu de Guíxols i bona part d'aquest recorregut es farà a la nit. Com us heu preparat per fer això? Bueno, hem començat per tirades, cada cop més llargues, no? Fins a arribar, doncs, als 50 quilòmetres aproximadament, i després anar baixant, no? També, fins que aquesta setmana ens l'hem pres una mica sabàtica. La nit és dura i vam fer algun nocturn, però clar, també s'ha de dir que les condicions climatològiques ajudaven, eh? Vull dir, una lluna plena, no feia fred, però bueno, per ambientar-nos una mica també a caminar de nit, que mai ho havíem fet. En Pere, que és el presentador del programa, té una pregunta per vosaltres, em sembla. A veure, Pere, digues. Xavier, tinc entès que per fer aquestes curses la dieta és molt important. I un ocellet m'ha dit que elles han entrenat menjant llaminadures. Això és així? Aviam, qui de vosaltres menja llaminadures? Em pregunta en Pere. Crec que una mica totes. Crec que és el secret, no? Cadascuna de nosaltres portem alguna cosa que ens motiva i que ens ajuda, no? Ell preguntava per la dieta. La dieta, suposo que en aquest tipus de competicions és molt important, no? És més important del que ens ho hem pres nosaltres, crec, però bueno, suposo que sí. Bueno, la dieta jo crec que és prioritari, entrenament i dieta, i realment hem anat provant, parlant amb gent que ja ho havia fet i especialistes, de que ens diguessin, ens aconsellessin una miqueta, perquè ja t'adignàvem una mica a cegues. Aquí sou tres, els equips són de 4 més 2, dues persones de suport, però suposo també que hi ha tot d'altres persones, que amics, amigues, les parelles, familiars, que en un moment determinat s'uneixen a vosaltres per ajudar-vos, no? Sí, això han dit, no?, que estaran al nostre costat, que sobretot la nit, que és molt dura, doncs vindran, ens ajudaran, caminaran amb nosaltres també, i no sé, gent que l'ha fet ens ho diu, que és fonamental que vingui gent, que t'expliqui coses diferents, perquè gran percentatge és mental, no?, i també ajuda veure cares noves. Que realment amb tot el procés ens s'ha bolcat sobretot la gent molt pròxima a nosaltres i els patrocinadors i tots els amics s'han bolcat moltíssim en ajudar-nos, animar-nos a poder-ho aconseguir. I així és breument, què és el que us fa més por? Potser la nit? Crec que totes patim una mica d'alguna lesió, de que mai hem portat el cos al límit, no?, dels 100 quilòmetres, i estem tots una mica a l'expectativa de com ens respondrà el cos a cadascuna de nosaltres. Llavors crec que això és una mica el que ens fa respecte, posar-nos en situació. Doncs moltes gràcies, ens veiem a l'arribada a Sant Feliu de Guíxols, que per cert és una festa impressionant quan arriben els equips de Sant Feliu de Guíxols, i seguirem entrenant. Jo vinc un rato amb vosaltres i a veure si l'any que ve m'animo a participar-hi. Entrena, que 100 quilòmetres aviat són dits.